Sempre tens arribat on està gràcies a la feina feta des de sota. És a dir, treballant la cantera. Quan vaig a comprar Rubí acostumo a anar a les zones que són a prop de la pista per comoditat. A un comerç local sempre et poden atendre des d'una perspectiva més propera. Et coneixeran, sabran les teves necessitats millor que potser una pàgina web. I crec que és molt maco anar a comprar a un comerç local on et sents, bueno, part de la pròpia família i on a més saps que estàs contribuint per a una família de la ciutat.